La cançó s'anomena Nit de rumba d'esperança i s'inclou en aquest videoclip gravat conjuntament per Sabor de Gràcia, un dels principals grups de rumba de l'escena catalana, i la banda de música urbana 31 Fam. El tema original de la formació, liderada per Sikus Carbonell, s'ha versionat per la col·laboració amb 31 Fam, que li ha portat la seva personalitat musical. Una iniciativa que vol ajudar a promoure la candidatura de la rumba catalana per ser declarada Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Que avui és nit de rumba d'esperança. Així convida la xarxa de televisions locals a tots els espectadors i espectadores a gaudir aquestes festes de Nadal de la programació que ha preparat conjuntament amb les televisions locals com aquesta casa a BOTV. D'entre totes les propostes en destaca una, l'Últim Sopar, un programa especial a partir d'un quart de 12 de la nit per acomiadar l'any el 31 de desembre, en què es donarà a conèixer el procés de creació d'aquesta cançó i que inclourà, com no pot ser d'una altra forma, unes campanades rumberes especials de la mà del mateix Sikus Carbonell. I tot seguit, música fins ben entrada la matinada, amb els concerts de Rumba en Palamós i Los Mambo Jumbo Orquestra. Tot plegat es podrà seguir en directe a les televisions locals i a través de la xarxa Més.